Ramon Monegal s'introdueix al món de la perfumeria quan tenia 14 anys i es va cremar l'empresa Milurgia del seu pare. Després de fer els primers cursos d'arquitectura, però sense la intenció de continuar, va decidir entrar a formar part del negoci familiar, on es va fer càrrec de la part creativa. Va prendre l'ofici del mestre perfumista Arturo Jordi Pey i des de llavors s'ha convertit en un dels més prestigiosos creadors de perfums del país. En aquesta entrevista parla dels processos de creació i també de les limitacions comercials que cal superar. Porto ja 30 anys creant perfums, he ajudat a l'empresa a desenvolupar-se, però després també vaig introduir una miqueta el que són les llicències, és a dir, que és realment actuar com un dissenyador. És a dir, agafar un llicenciat, jo vaig fer els Mida Milurgia, els Alades, Oasis, tot això que eren productes de Milurgia, firmats per Milurgia, però després ja vam agafar Massimo Dutti, Don Algodón, Adolfo Domínguez, després CB Ballesteros, Julio Iglesias, tota una sèrie de llicències, acabant pel Toni Miró, això, que el que tu feies era actuar una miqueta de negre, no? És a dir, que jo em vestia d'ells, intentava entendre el que ells volien comunicar i a través d'aquesta informació, d'aquesta complicitat que hi havia entre uns i altres, jo feia els seus perfums. Cadascú té una miqueta el seu procés. A mi em van ensenyar que primer es feia una fragància perquè tu tenies una idea genial, però jo actuo més com un dissenyador. De dos olors barrejats surt un tercer olor. I llavors nosaltres treballem amb acords com la música, que la música també fas acords, en aquí nosaltres també fem acords, que hi ha dels acords molt senzilles de 2, 3 o 4 notes, fins que després fas acords d'acords i acabes fent una fórmula d'un perfum que pot tenir, jo n'he arribat a fer fórmules a la meva època jove, rebel, que a més no sabia ben bé el que em feia, que havien tingut 400 o 500 elements. Ara no, ara treballo, jo diria que màxim amb 60 elements i quan me'n passo ja començo a netejar. Sí que hi ha una relació molt important entre el que és la perfumeria i la cuina, no? No la cuina tradicional, sí la cuina moderna. Fins i tot aquestes desestructuracions que es fan dels plats es fan baix paràmetres de la perfumeria, és a dir, hi ha una sortida que són les escumes, després hi ha una part líquida i després una part sòlida, és una miqueta la sortida, el cor i el fons d'un perfum, no? L'ambientació era fantàstica, però jo penso que el personatge, al meu punt de vista de perfumista, no és massa creïble i després hi ha una sèrie de situacions que no ho són, però sí que està molt ben documentada, és a dir, que realment pot ser una miqueta de ciència-ficció, però sí que podria ser algo que podria haver existit si realment el sentit de l'olfacte l'haguessin desenvolupat com els altres animals, és a dir, que realment els animals tenen un sentit d'olfacte brutal perquè la seva subsistència depèn d'aquest sentit, no? En canvi nosaltres hem desenvolupat altres sentits, com pot ser la vista, com pot ser l'oïdo, però sobretot el cervell. Els comunicadors encara no saben com transmetre sensacions d'olor. Llavors normalment s'inventen històries d'aquestes irressemblables que a mi no m'agraden gens, però que tenim que conviure perquè és el que ven, no? El perfum al final és una cosa que crea una inseguretat. Per què? Perquè no el podem tocar, no el podem veure i el sentit de l'olfacte és el sentit menys desenvolupat que tenim. Llavors ens tenim que ajudar d'imatges per assegurar a la persona que allò que vol comunicar s'assembla amb aquesta història que li donem, no? Jo el que estic fent és donar una miqueta la possibilitat que el consumidor o la persona que vol transmetre alguna cosa a través de l'olor trobi a través de tota una sèrie d'acords o d'unes històries d'olors una miqueta ajudar-lo a assegurar que la seva imatge és la imatge que ell vol donar. De la mateixa manera que tu et pentines d'una manera, que et pintes d'una altra, que et vesteixes d'una altra, jo crec que també pots jugar a transmetre color i olor. L'objectiu final, a base de persones, d'opinions, de filtres, de tests i de tot això, acaba més diluïda, acaba més grisa i no acaba comunicant el que al principi tu volies, no? Són els processos industrials i els riscos financers el que comporta que les coses siguin com són, no? Jo crec que té una funció de comunicació i crec que hi ha notes que comuniquen unes coses i hi ha notes que comuniquen unes altres coses, com hi ha els colors i com hi ha els sons, i jo intento treballar una miqueta amb aquesta teoria, però sempre serà, com que ha sigut sempre un producte de luxe, i la comunicació ha treballat a favor d'això, amb el tòpic aquest jo crec que lluitaré tota la meva vida i possiblement el meu fill, que també es dedica a això, també lluitarà, però jo crec que al final es descobrirà que el perfum és comunicació.